Distribuir mercaderies de forma més àgil i més sostenible, especialment en carrers estrets o per a vianants. Amb aquest esperit, l'Ajuntament ha impulsat una prova pilot mitjançant tricicles elèctrics. L'objectiu és evitar que els vehicles de grans dimensions s'endinsin als carrerons de Ciutat Vella. Es mouen a poc i es poden integrar amb els vianants. No contaminen l'espai en el sentit d'un camió de grans dimensions que està aparcat allà a la vorera. Però perquè aquesta nova manera de distribuir mercaderia sigui efectiva, cal un espai d'intercanvi proper al casc antic. És la funció que fa aquest minimoll, que s'ha ubicat, mentre duri la prova pilot, al passeig de Lluís Companys. Aquí els proveïdors descarreguen les mercaderies i és quan entren en joc els tricicles, que recorren una mitjana de 16 quilòmetres diaris i poden portar fins a 180 quilos en material. Si aquí agrupem la càrga de diferents proveïdors per un únic destí, amb un únic viatge, amb aquest tricicle elèctric, ja en fem. Per tant, menys operacions de càrrega i descàrrega i amb uns vehicles amb menys impacte. De moment només distribueixen paqueteria lleugera, sobres i paquets de petites dimensions, tot i que s'està estudiant la possibilitat de repartir altres tipus de productes. Un cop avaluats els resultats, no es descarta ampliar la idea a altres punts de la ciutat, com per exemple Gràcia.